dia és denunciar les taxes universitàries, l'augment del 66% que Convergència i Unió ha carregat sobre les espatlles de la gent jove d'aquest país durant els darrers 2 anys. I això n'hi ha mostres molt variades. Una matrícula enguany a la Facultat de Química d'aquesta universitat val 2.400 euros, quan en val 340 a la de Perpinyà. I això és un exemple claríssim que hi ha moltes maneres de sortir d'aquesta crisi i que nosaltres rebutgem que se'n surti com una estafa, carregant sobre la gent jove i sobre els sectors més dèbils de la nostra societat el preu d'aquesta crisi que no hem creat. El preu d'aquesta crisi que han creat banquers corruptes i polítics mentiders que incompleixen els seus programes electorals de dalt a baix. I va dient que el problema que tenim no és de despesa ni d'inversió social, el problema que tenim és en els ingressos i en els ingressos d'aquells que més tenen i que més contaminen. I avui, a la recta final d'aquesta campanya, volem tornar a fer una crida a la dignitat i a la llibertat de la gent jove perquè diumenge vagi a votar. I nosaltres ens comprometem a seguir estant al servei de tota la gent jove d'aquest país i al servei també de la gent jove de les comarques gironines, al Parlament i al carrer. Lligar totes les potes al carrer i totes les potes a les institucions. Perquè és veritat que amb el vot no ho canviarem tot, la gent jove, però som una generació que tenim reptes molt importants per davant, que hem de lluitar contra la corrupció i en aquestes comarques, ho hem de dir també especialment amb els casos clamorosos de corrupció sanitària que hi ha hagut amb el senyor Crespo, i hem d'aportar transparència a la vida pública, als afers col·lectius de manera clara. Hem liderat l'oposició i volem liderar l'alternativa en aquests propers anys com a persones joves des de les institucions i també des del carrer, on hem tingut, on hem notat, on hem participat en un acompanyament social molt important en el clam social que hi ha hagut aquests darrers 2 anys. I en el clam nacional també, perquè hem estat en tots els clams, cosa que no pot dir Convergència i Unió, que no ha escoltat ni una sola vegada el clam social i ha escoltat a mitges quan li ha convingut el clam nacional per convocar unes eleccions anticipades de manera oportunista després que hagin fracassat tots els seus objectius de legislatura. Perquè ens van dir que reduirien l'atur al 50%, però el que feien per augmentar l'atur era convidar-nos a la gent jove a agafar el primer vol a Londres per anar a servir cafès. S'ha d'acabar amb la hipocresia de la dreta i hem de fer una crida a l'esperança perquè en aquests moments, si tothom hi fica el seu gra de sorra, estem a temps de canviar les coses.